740 donacions. És el resultat final de la Marató de Sang que s'ha celebrat aquest cap de setmana amb un format renovat i una nova ubicació, al Firal Petit d'Olot. Tot i la pluja de divendres a la tarda, la xifra final es queda molt a prop de l'objectiu marcat per l'Associació de Donants de Sang. Benvinguts a les notícies. Al llarg dels dos dies de donacions, divendres i dissabte, hi van haver també 101 oferiments i 50 donacions de plasma. Repassem en titulars la resta de notícies del dia. La diputada de Junts per Catalunya al Congrés, Míriam Nogueras, ha visitat les noves candidatures de Junts per Castellfollit, que vol activar el municipi per fer-lo atractiu per als joves i els visitants, i Junts per Santa Pau, que vol també millorar turísticament el poble i recuperar el seu castell. La portaveu d'Esquerra al Parlament, Anna Caula, ha donat suport a la candidatura d'Units per Sant Feliu de Pallerols, encapçalada per Artur Colomer, que creu que és moment de canviar el govern del municipi. La directora de la Biblioteca d'Olot, Carme Simón, ha rebut les Gales de la Cultura, en reconeixement a la seva aportació a l'àmbit cultural olotí, sobretot com a editora. L'acte d'entrega es va celebrar aquest dissabte a la Biblioteca Marià Vayreda d'Olot. El grup patinatge artístic Olot perd el seu lideratge a Europa. Les noies de Ricard Planel i Esther Fàbrega van quedar quartes al Campionat Europeu de Patinatge Artístic disputat a Itàlia. El Girona va guanyar l'or per primera vegada. Olot, però, segueix classificat per al Mundial, on tindran la darrera oportunitat per millorar els resultats. La Marató de Sang d'Olot ha estrenat format i ubicació. Enguany s'ha celebrat en una carpa instal·lada al Firal Petit, allargant-ne la durada dos dies, divendres i dissabte. Amb aquest nou format, l'objectiu marcat per l'Associació de Donants de Sang era de 750 donacions i se n'han fet 740, xifra amb la que es dona l'objectiu per assolit. La pluja de divendres no va igualir la primera jornada de la novena Marató de Sang d'Olot. Van ser més de 200 persones les que al llarg de la tarda van acostar-se fins a la carpa instal·lada al Firal Petit per donar sang i solidaritat. Entre ells, algunes cares destacades del teixit social, cultural i esportiu de la comarca, com ara el president i l'entrenador de la Unió Esportiva Olot. A mi em sembla la cosa més natural del món. Si falta sang, s'ha de venir a donar sang. Penso que és un acte de solidaritat que en algun moment et pot afectar positivament en tu o en algú de la teva família o algun conegut. Tot el que podem ajudar a la gent que necessita, jo crec que hauria de ser quasi obligatori, no? I bueno, tenim aquesta obligació. Si estem bé, ajudar el que no estan tan bé, i si amb la sang podem donar vida a molta gent que li fa falta, jo crec que hauria de ser quasi obligatori. Enguany, la Marató de Sang s'havia organitzat en dues jornades i dissabte, al llarg de tot el dia, van ser més de 500 persones les que van acostar-se a donar sang. Amb tot, el resultat final, 740 donacions, ha assolit l'objectiu marcat per l'Associació de Donants de Sang. L'important en aquest cas és el resultat, i el resultat és fantàstic. Les previsions que havíem fet eren de 250 durant les tres jornades, o sigui, de matí tarda del dissabte i el divendres a la tarda, i doncs n'hem arribat a fer 740, o sigui, objectiu complert, tot i que tenim en compte que el divendres doncs feia mal temps. El divendres pensem que amb una tarda que estaven previst 250, amb aquella pluja que feia, en van fer 217, o sigui que està molt i molt bé. A més de les 740 donacions de sang, al llarg dels dos dies es van fer 101 oferiments i 50 donacions de plasma. El nou format ha complert amb les expectatives de l'organització i dels donants, tot i que en alguns moments es van generar cues. Molt bé i molt maco, perquè hem d'aprofitar aquest final que hem fet nou, que està molt bé, i que la gent vegi que tenim coses noves a Olot i que innovem. No? Perquè em sembla que és un espai molt, molt maco i molt lúdic per donar sang. Bé, jo crec que és millor, no? Perquè aglutina més gent, està en un lloc que és visible i que és accessible per a tots. Sembla molt bé per al banc de sang i teixits, i per fer cua no tan bé. L'última vegada l'hospital va anar fantàstic, potser també vaig venir una altra hora. No? Agrair a tots els donants que varen haver de fer cues, ho sabem, perquè la gent va venir molta gent el dissabte a la tarda i llavors, esclar, es va acumular i varen haver de fer cues. Un altre dels canvis introduïts amb el nou format de la Marató de Sang d'Olot és que passa a ser anual. Per tant, és de preveure que la primavera de l'any que ve es tornarà a cridar els garrotxins a participar en aquesta ocasió en la desena edició de la Marató de Sang.
A banda de l'activitat de la Marató de Sang, el Centre d'Olot s'ha omplert de flors aquest cap de setmana amb motiu del 5è en Primavera't, que va comptar amb 12 espais florals repartits pels carrers i places. L'Associació de Comerciants d'Olot va regalar 2.000 flors als seus clients durant el dissabte. Una dotzena de muntatges florals han posat color als carrers i places del Centre d'Olot de l'1 al 5 de maig. Ha estat en el marc de la 5a edició de l'Emprimavera't, la campanya estacional de l'Associació de Comerciants d'Olot, que compta amb la col·laboració del Servei de Jardineria de l'Ajuntament i Viles Florides. El muntatge número 12 ha estat el de l'ACO, que ha col·locat 2.000 flors a les escales laterals de l'Església de Sant Esteve, que posteriorment s'han regalat als clients dels comerços associats. Que és una activitat que va guanyant cada any, va guanyant més adeptes, més botigues participants, perquè nosaltres també procurem que cada botiga associada doncs, pugui tenir doncs, el seu detall floral a la mateixa botiga. Nosaltres hem participat també com a associació fent un test que també cada botiga el té present a davant. I bueno, a més, doncs, llavors la botiga s'ha d'involucrar una miqueta i també doncs, crear doncs, una mica també de fons floral per donar una mica més d'ambientació a tots els carrers. Prop de 90 botigues s'han sumat aquest cap de setmana a aquesta activitat ja consolidada, que a més de portar la primavera al centre de la capital garrotxina, ajuda a dinamitzar el comerç de proximitat. En la plana política, la diputada de Junts per Catalunya al Congrés, Míriam Nogueres, ha visitat aquest dissabte la Garrotxa per donar suport a la presentació de dues llistes de la candidatura a la comarca. Primerament, va visitar Castellfollit de la Roca, on va protagonitzar un cafè tertúlia i una passejada amb els membres de Junts per Castellfollit, llista que el municipi encapçala Coral Vilà. La candidatura, presentada sota el lema Apostem per Castellfollit, assegura que té ganes de millorar el poble des del punt de vista comercial, turístic i cultural, facilitant l'accés a l'habitatge i promovent activitats perquè el municipi esdevingui més atractiu pels joves que hi viuen i els visitants. Volen suportar el deute contret pels arranjaments al nou ajuntament i els litigis judicials que ha suposat cercant ajudes atorgades des de les administracions supramunicipals. Volem que sigui un poble que els joves puguem viure, que podem conviure tots, que sigui fàcil l'accés a vivendes, ja que al carrer Vell hi ha molts edificis deshabitats. Apostem per sobreviure amb aquest deute i fer que Castellfollit, amb pocs recursos o buscant la Diputació, la Generalitat, buscant altres llocs, subvencions, sigui un poble on es pugui viure tranquil·lament, on sigui bonic, on hi hagi activitats. Que comptim nosaltres, que comptim tota la xarxa territorial que hi ha perquè podrà comptar amb recursos i amb ajudes que fins ara no s'han anat a buscar. I a Castellfollit el millor que li podria passar és que les regnes de l'Ajuntament l'agafés algú com ella, amb ganes de fer créixer, amb despertar una mica el poble que sembla que se'ns ha adormit. Posteriorment, la diputada Míriam Nogueres va visitar Santa Pau, on va participar en una passejada pel poble amb els membres de la candidatura de Junts per Santa Pau, que encapçala David Nájera. El candidat ha marcat com a línies mestres del programa la millora del comerç i l'hostaleria, així com la recuperació del castell de Santa Pau mitjançant ajudes per poder frenar el seu deteriorament, arranjar-lo i donar-li un ús públic. Tots ens hem conjurat a fer un projecte engrescador i de 8 anys de futur. Un dels punts bàsics és tornar a revitalitzar el turisme, el comerç Santa Pau, ajudar l'hostaleria que sigui capdavantera, com va ser en el passat a Santa Pau. Volem fer que aquest castell històric, rescatar-lo, tornar-lo al poble i que tingui una oportunitat més de recuperar-se i de tornar a florir com va ser en el passat. En el tema del castell és un tema importantíssim. És una més de les reivindicacions que portem fent des del Congrés i que la resposta de l'Estat sempre ha estat donar l'esquena a la cultura catalana. I per això fa falta gent a l'Ajuntament que s'ho cregui, que es cregui que la cultura val la pena, que es cregui que la cultura és el sostén al final de la societat. La portaveu d'Esquerra al Parlament, Anna Caula, va donar per la seva banda suport a la candidatura d'Units per Sant Feliu de Pallerols aquest divendres.
La llista, encapçalada per Artur Colomer, creu que aquestes són les eleccions oportunes per protagonitzar el canvi al govern del municipi. En aquests comicis s'ha presentat per Sant Feliu tres llistes, una d'independent, encapçalada per l'actual alcalde Joan Casas, i una de Junts per Catalunya, encapçalada pel fins ara primer tinent d'alcalde Fèlix Castanyer, a més de l'admits per Sant Feliu. Bé, presentem una llista molt forta, molt potent, en aquest cas som 18 persones i molt il·lusionades, estem molt il·lusionades doncs, per afrontar aquest repte, molt preparats i moltes ganes de poder fer un canvi nou a Sant Feliu, ho creiem que ara és el moment i bé, doncs aquesta és la nostra candidatura, com heu vist avui. I d'altra banda, tornant a Olot, la Junta Electoral ha ordenat de nou retirar de la façana de l'Ajuntament el mural de la iniciativa sobre càrregues de l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa. Tot i que la campanya electoral per les eleccions municipals i europees no ha començat, es considera que el període electoral comença amb la convocatòria de les eleccions. Davant d'aquest nou requeriment de la Junta Electoral, l'Assemblea d'Artistes ha decidit traslladar el mural en un lloc proper, de forma provisional, per tal que la iniciativa segueixi visible. Ara es troba instal·lat a l'entrada del pàrquing soterrani del Firalet. Aquest mural, el 14è de la iniciativa, és obra de l'artista Antonio Ortega i està protagonitzat per una ampolla de sabor rentavaixelles, fent al·lusió a aquest element que ha estat protagonista en el judici del procés. Després de tots aquests continguts, ara fem una pausa per la publicitat i a la tornada, entre d'altres, obrirem el bloc esportiu per veure imatges de l'empat entre la Unió Esportiva Olot i l'Egea aquest dissabte i que els aproxima una mica més a la Copa del Rei, la temporada vinent. També recordarem com va anar la jornada del Dia de la Mare a Olot, amb diversos actes organitzats des del Centre d'Iniciatives Turístiques. De seguida tornem, fins ara. L'editora i directora de la Biblioteca d'Olot, Carme Simón, ha rebut les Ales de la Cultura 2019 en reconeixement a la seva aportació a l'àmbit cultural olotí. L'acte d'entrega es va celebrar aquest dissabte, el que fins ara ha estat el seu lloc de treball, la Biblioteca d'Olot. El vestíbul de la Biblioteca Maria Vallreda d'Olot va quedar petit aquest dissabte per acollir un acte molt especial. Qui ha estat la seva directora en els últims anys, Carme Simón, va ser reconeguda amb les Ales de la Cultura 2019, la màxima distinció que atorga l'Institut de Cultura. Simón va rebre la insígnia de les Ales de mans de l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, per la seva tasca en la difusió i conservació del patrimoni garrotxí, com a editora de llibres de Batet, i a través de la rehabilitació de diversos edificis històrics de la comarca. L'acte també va ser un reconeixement a una llarga trajectòria al capdavant de la Biblioteca d'Olot, càrrec que està a punt de deixar per jubilació. Jo sempre faig la broma de que la biblioteca és la filla que no he tingut. Jo he tingut dos nois i em faltava la nena, però la nena és la biblioteca. I estic realment impressionada, m'ho han canviat tot, han aprofitat que jo ja estic a punt de jubilar-me per canviar-me tot. Sento un gran reconeixement i una sorpresa, ha sigut una verdadera sorpresa per mi. Un gran reconeixement, estic encantada de la vida, que diuen. La glossa, l'homenatjada, va anar a càrrec de l'activista cultural Domènec Moli i Carme Renedo, delegada de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Sé que les raons per les que avui se't reconeix la teva postura positiva en l'àmbit cultural són moltes i diverses. I per algunes d'elles, qui et parla no té coneixements suficients com per fer-ne un comentari. Vinc específicament a parlar d'una, de les teves aportacions, que crec que va ser de gran transcendència, sobretot en el moment difícil que vivíem de recuperació de la nostra identitat. Parlo com no podia ser d'altra manera de la teva relació amb els llibres. La Carme va idear i crear en una saleta la primera fonoteca en lliure accés d'aquest país. I hi va posar també la novel·la. Per què ho va fer? Per què ho vas fer, Carme? Perquè creia que l'espai de la biblioteca, en l'espai de la biblioteca, l'usuari s'havia de sentir molt còmode, s'havia de sentir com a casa. Visiblement emocionada, Carme Simón va aprofitar la seva intervenció per fer un agraïment al seu pare, al seu germà Lluís i al seu company Pep Gómez, així com a Teresa Planagumà, la Tresona, amb qui va fundar l'editorial Llibres de Batet el 1986.
D'altra banda, la colla castellera dels Xerrics d'Olot va celebrar aquest dissabte el 17è aniversari del seu bateig amb una diada castellera, omplint la plaça Rector Ferrer amb gairebé 200 castellers. Acompanyats per les colles, els bailets de l'Empordà i els castellers d'Andorra, es van veure castells com el 5 de 6, el 4 de 6, el 3 de 6 amb agulla, en tercera i pilars de 4 i de 5, entre d'altres. A més, es va aconseguir descarregar el pilar número 85 de manera consecutiva i es va realitzar el pilar número 600 i 601 de la seva història. La colla es prepara ja per la trobada de colles gironines, la diada castellera més important de la demarcació de Girona, que es celebrarà a Banyoles el proper 12 de maig. I anem ara a Sant Joan les Fonts, que aquest cap de setmana ha celebrat la Festa del Roser. Al llarg de dos dies s'han viscut diversos actes per tots els públics, entre els que no hi han faltat les actuacions de playback del grup Surti com Surti, la música amb l'orquestra Maribel i la cercavila dels gegants i capgrossos de Sant Joan, entre moltes d'altres activitats. Aquesta és la Festa Petita de Sant Joan les Fonts i l'organitza la Comissió de Festes amb la col·laboració de diverses entitats del municipi que es volquen en l'esdeveniment. En el marc de la festa, precisament, Sant Joan les Fonts va presentar dissabte un llibre que recull l'activitat econòmica del municipi des de l'any 1771 fins a l'actualitat. El recull va ser encarregat per l'alcalde del municipi i han estat quatre els autors que hi han treballat durant mesos recopilant informació perquè estigui editat i publicat. El llibre Indústria i Comerç de Sant Joan les Fonts es va presentar dissabte al Centre Sociocultural del municipi com a un recull de l'activitat econòmica de la zona des de l'any 1771 fins al 2019. Amb la col·laboració de l'Ajuntament s'ha pogut editar i publicar aquesta mostra de la feina feta de quatre autors, Joan Carreras, Josep Oliveres, Manel Soler i Xavier Valeri, que han estat treballant durant mesos perquè el llibre a dia d'avui ja sigui una realitat. Penseu que hem regulat el temps des del 1771 fins a actualment, fins a fa un parell de mesos que vam tancar el llibre però ja poder l'imprimir fins al 2019. Hi ha prop de 1.400 establiments entre indústria, comerç i, lògicament, oficis, tot el que són tallers, fusters, serrallers, o sigui, pràcticament tothom. Podríem dir que és un llibre que resumeix l'activitat econòmica. El llibre fa referència a l'activitat de comerços, tallers, barberies o perruqueries, a més de fàbriques de paper, tèxtils o de màquina diversa. En definitiva, 164 pàgines que recullen la informació d'un total de 1.300 establiments de Sant Joan les Fonts, on alguns també han col·laborat en la recerca d'informació per tal de dur a terme l'elaboració del llibre. La col·laboració que ha estat entre el comerç, la indústria de Sant Joan i el taller ha estat màxima. Nosaltres, com anàvem per, diguem, els tallers o per la gent, i li deien el que nosaltres volíem fer, la col·laboració ha estat màxima, tothom ha buscat els seus arxius i hem pogut fer, lògicament, el llibre que ara tenim a les mans. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts obsequiarà a cada família del municipi amb un exemplar del llibre perquè tothom pugui gaudir-ne. I ara parlem de Carnaval, perquè la colla Els Emmascarats d'Olot ha aconseguit aquest dissabte el primer premi de comparses, valorat en 1.000 euros, a la segona edició del Carnaval de Carnavals de Platja d'Aro, la desfilada que reuneix les millors colles de les comarques de Girona. Amb aquest sumen un total de 5 primers premis als Carnavals d'enguany, una fita que no havia aconseguit mai cap colla de la Garrotxa. A la desfilada de Carnaval de Carnavals també hi ha participat la santjoanenca de Sant Joan les Fonts, que va recollir el quart premi de la categoria de comparses valorat en 700 euros. Aquesta rua del Carnaval de Carnavals es podrà tornar a viure a Olot Televisió al programa aquest dimarts a les 5 de la tarda i a un quart a 12 de la nit, també aquest dissabte a 2:45 de la tarda. Els carrers de Platja d'Aro es van omplir de nou de milers de persones entre figurants i espectadors amb la segona edició de la Rua Primaveral Carnaval dels Carnavals. 22 colles entre les 12 locals i les forànies, convidades pels mèrits aconseguits durant el passat Carnaval, van omplir de música i color la tarda de dissabte. En categoria de carrosses van guanyar l'Associació Cultural Canya i Conya de Tossa de Mar, agrupació que l'hivern no havia passat per Platja d'Aro, com tampoc ho havien fet els segons classificats. Van ser la colla del Tec de Roses, amb la proposta Dragon Warriors, Guardians de l'Inframont. Van completar el quintet de premiats els Merlots de Santa Cristina d'Aro en tercer lloc per Entarenyinats, seguits de la santjoanenca de Sant Joan les Fonts amb la màgia de l'aigua i els embarracaldats de Caldes de Malavella amb els Guardians del Bosc Èlfic.
Pel que fa a les comparses, només hi havia 3 colles participant en aquesta classe i van obrir la rua. Els millors puntuats van ser de nou, tal i com va succeir al Carnaval, als Emmascarats d'Olot per les Reines de la Mel. La segona posició va anar a les mans de Petardes Ponsom de Sant Feliu de Guíxols amb 20 anys de calma i temporal. I la tercera va ser per la colla Tramuntana, també de Sant Feliu, per Tornem a Tailàndia. Què tal el diumenge? Molt bé. Em vaig aixecar, vaig revisar els meus missatges, vaig sentir les notícies, vaig assaltar la nevera i vaig veure el meu programa preferit. I tu, què tal? Bé. Força bé. Nou SUV Ford EcoSport. Ara totalment equipat per només 125 euros al mes. La vida és a fora. I tu? Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Obrim els esports amb el Club Patinatge Artístic Olot, que perd el seu lideratge a Europa. Les noies de Ricard Planiol i Esther Fàbrega han quedat quartes del Campionat Europeu de Patinatge Artístic, que s'ha disputat aquest cap de setmana a Itàlia. El Girona ha guanyat l'or per primera vegada i també les han superat els equips italians Diamante i Royal Eagles. Per primera vegada des de 2008, el grup de Show A del Club Patinatge Artístic Olot cau del podi d'un campionat europeu. Les noies de Ricard Planiol i Esther Fàbrega van quedar quartes a la competició que es va celebrar aquest cap de setmana a Reggio Emilia, Itàlia. La dificultat de la coreografia No em tallis les ales va poder amb les patinadores olotines, que no van brillar sobre la pista del Pagavigi de Reggio Emilia. Penalitzades per diverses caigudes, les olotines van obtenir un total de 127 punts, amb progressions per sobre del 9, però es van veure superades per la resta d'equips i no van poder fer-se amb el seu 14è títol europeu. El CPA Girona va ser clarament superior amb el seu ball Bacterium. Els equips italians Diamante i Royal Eagles van obtenir la segona i la tercera posició. El Campionat Europeu de Patinatge Artístic és la darrera cita abans dels World Roller Games a Barcelona, última oportunitat de les olotines per fer-se amb el 13è títol mundial i millorar els resultats d'aquesta temporada. L'equip olotí va quedar en segona posició als campionats estatal i territorial, superats pel CPA Girona, i és el primer cop en 11 anys que no accedeix al podi europeu. I en futbol, la Unió Esportiva Olot va sumar un punt més a la Lliga després d'empatar 0 al camp de l'Egea en un partit marcat pel vent i per la tornada a la titularitat de Lluís Espar. Pep Xavarria va ser el jugador que més a prop va estar d'enviar la pilota al fons de la xarxa a la sortida d'un córner a la primera part. Tercer empat consecutiu de la Unió Esportiva Olot a la penúltima jornada de Lliga al grup tercer de la segona divisió B en la seva visita a Egea de los Caballeros, que va acabar 0-0. Tot i que el partit tenia l'al·licient pels dos equips a lluitar per una plaça per la Copa del Rei de la temporada que ve, pràcticament no hi va haver cap ocasió de gol, més enllà d'una pilota al pal de Pep Xavarria a la sortida d'un córner al minut 17 de partit. El protagonisme se'l va endur el vent i el moviment de banquetes per part dels garrotxins, novament en Pau Ballester de titular, i la sortida d'inici de Lluís Espar. Fins i tot Oriol Pujades va jugar més d'un quart d'hora a la segona part. Amb aquest punt, l'equip de Raúl Garrido en suma 45 a la classificació i la setena plaça de Copa del Rei està més a prop. La setmana que ve tornaran a jugar a domicili, en aquest cas a Teruel, contra un equip en plena lluita per aconseguir la permanència. Pel que fa a la resta de l'actualitat esportiva, la segona catalana va viure un derbi garrotxí entre el Sant Jaume i el Besalú, on el filial olotí es va imposar clarament per 4-0. Qui té motius per estar satisfet és el vòlei Olot femení, que va certificar la permanència a la primera catalana al guanyar per 3-0 al Prat. Objectiu assolit. El vòlei Olot femení va aconseguir aquest dissabte la permanència a la primera catalana al vèncer el Vikings Prat per 3-0. Les visitants no van oposar massa resistència a les de Carlos Costabel, que s'asseguren la salvació a dues jornades per l'acabament de la Lliga. Qui segueix lluitant per arribar a les places de salvació és el Club Bàsquet Olot Sènior Femení, que va guanyar el Fontejau per 76-57. Les d'Albert Ferrés van remuntar un mal primer quart, passant per sobre en els següents períodes. Però on es va viure un enfrontament intens va ser entre el Garrotxa Sant Joanenc i la Vall d'en Bas. El resultat final va ser de 56-62, amb un darrer quart on els de Joel Sabido van poder obrir distància al marcador.
En futbol, la segona catalana va viure un derbi garrotxí entre el Sant Jaume i el Besalú, amb resultat final de 4-0. Els de Manel Puigvert necessitaven els punts, però un gol matiner d'Ibra al minut 3 va igualir el joc blanc i verd. Els de Joan Sánchez van passar per sobre els visitants durant la primera meitat, amb un segon gol en pròpia porta de Ballo al 20, després d'una gran acció del mateix Ibra. Enric posava el 3-0 al marcador, superant la sortida del porter conès al minut 29. Isaac feia el gol definitiu de cap quan quedava un quart d'hora per la finalització del maig. El Besalú es complica les seves opcions de permanència i qui ja no es salvarà és el Santa Pau, que va perdre 1-3 contra el Caldes. A la quarta catalana, el Sant Roc va poder aconseguir per fi l'ascens al guanyar el Sant Miquel de Campmajor per 4-0 i es suma amb les preses contra qui es disputarà el títol. I en triatló, gran resultat de Genís Grau a la Copa del Món de Madrid. El triatleta garrotxí volia ser entre els 20 primers de la prova i ho va aconseguir amb escreix, assolint la 8a posició després d'una cursa on no es va desenganxar dels primers classificats. La Vall d'en Bas va celebrar aquest cap de setmana la primera edició del Mountain Bass Festival, amb xerrades, exposicions, projeccions i la quarantena en marxa popular de la Lletissonada. Una de les convidades estrella va ser l'alpinista Araceli Sagarra, que va transmetre els seus valors i coneixements al nombrós públic present a Can Trona. Cap de setmana dedicat al muntanyisme a la Vall d'en Bas amb motiu de la primera edició del Bas Mountain Festival, amb xerrades, exposicions i projeccions lligades al món de l'alpinisme que tenien com a objectiu donar a conèixer una afició tan arregada en aquest municipi garrotxí i intercanviar experiències de persones tan reconegudes en l'alpinisme com Araceli Sagarra. A més, si estan fetes en un entorn natural i, de més, complementades amb la cursa que hi ha demà, és a dir, que potencies l'exercici no només amb la teoria, sinó que amb la pràctica, no? És a dir, no només és escatxuflar-se al sofà a mirar el que fan els altres, sinó que demà també els hi toca suar la cansalada, està bé. M'ha encarat molt l'ahir i l'avui de l'excursionisme, aquesta primera edició, i hem tingut doncs, persones joves, però vull dir, també hem tingut, per exemple, no sé, en Jordi Pons, de 83 anys, 85 ara, 83 va fer la cara nord del Vinyamal, vull dir, és una ascensió escalada potent de 800 metres de nivell, amb una persona de 83 anys és una cosa que és d'estudiar. Vam anar, hem fet una pel·lícula que l'estem passant per diferents llocs i escolta'm, aquí estem a la Vall d'en Bas i penso que el públic l'ha vist, doncs li ha agradat. Ja el diumenge torn per la gran caminada popular amb la celebració de la tradicional Lletissonada, que enguany arribava a les 4 dècades d'existència i que ens va deixar imatges com aquestes al cim del Puigsacalm. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Com cada primer diumenge de maig, el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot ha celebrat aquest diumenge la Diada de la Mare, un homenatge senzill i emotiu a les mares garrotxines. Pilar Fabregó va ser la mare homenatjada a l'Hospital d'Olot i Esther Bordés, de l'Associació de Familiars de Persones amb Trastorn de l'Espectre Autista, TEA Garrotxa, va pronunciar al Parlament de l'acte d'enguany. Pilar Fabregó, veïna de Joanetes, va ser l'homenatjada en la 52a Diada de la Mare del Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot. El seu fill Jan va néixer dissabte a 3:15 de la nit a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa i al cap de poques hores, diumenge al migdia, rebien l'alcalde de la ciutat, els hereus i les pubilles i una representació del CID per fer-los entrega d'un ram de flors i una placa commemorativa. Després de la visita a l'última mare, els actes de la jornada van continuar a la plaça Clarà, amb l'ofrena floral a l'escultura de la maternitat per part dels hereus i pubilles d'Olot i la Garrotxa. Esther Bordes, mare de l'associació TEA Garrotxa, que agrupa familiars d'infants amb trastorn de l'espectre autista, va pronunciar al Parlament d'enguany unes paraules dedicades al seu fill que van emocionar el públic assistent. Som mares doncs, de fills amb necessitats especials i llavors la vida, la idea de la maternitat fa un canvi i al qual t'has d'adaptar i vius una maternitat diferent a la que contemplaves quan vas quedar embarassada per tenir un fill. Aquest homenatge es vol fer un homenatge a totes les mares, perquè el paper de mare tots sabem que és molt important, a part de parir la criatura, tot el desenvolupament que porta. També hi ha els pares, evidentment, però la mare jo penso que és la que... Ja parlo també com a mare, que jo tinc dos fills, que és la que tenim el pes més gros. Els pares també, hi són, evidentment, però la mare és la mare.
Nens i nenes de quatre escoles olotines, l'Escola Pia, el Cor de Maria, el Pla de Dalt i l'Escola Llar, van participar a l'acte llegint poesies escrites per ells mateixos, en agraïment a les seves mares. Té els cabells de color marró, com un tro. Li agrada anar al mar i també caminar, jugar tot hora i llegir quan té una estona. Quan em fa un petó, noto l'escalfor. Amb ella vull estar per sempre i demà. Escric aquest poema pensant en tot el que m'has estimat durant tots aquests anys. No pateixis, que encara que et faci, que encara que em faci gran, et continuaré estimant. La Diada de la Mare és l'acte més antic del Cid d'Olot, que se celebra ininterrompudament des del 1968, una forma senzilla i de donar les gràcies a les dones que ens han portat al món. En el marc de la celebració també es va organitzar una ballada de sardanes al matí i el tradicional concurs de dibuix infantil i juvenil. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. Abans d'acomiadar-nos, és moment de conèixer l'estat del temps. El dia es mantindrà assolellat i demà les temperatures seguiran pujant. Si bé al matí encara serà fred, només alguns núvols prims enterboliran el sol. En uns minuts, el nostre home del temps, Lluís Mi Pérez, els acosta tots els detalls de la previsió meteorològica a l'Espai del Temps. Abans, nosaltres acabem repassant els titulars més destacats d'avui dilluns. La Marató de Sang d'Olot dona per acomplir l'objectiu marcat per l'Associació de Donants de Sang, apropar-se a les 750 donacions. S'han quedat molt a prop, amb 740. Enguany la Marató ha estrenat format i ubicació. S'ha celebrat en una carpa instal·lada al Firal Petit, allargant la durada de dos dies. La diputada de Junts per Catalunya al Congrés, Míriam Nogueres, ha visitat les noves candidatures de Junts per Castellfollit, que vol activar el municipi per fer-lo atractiu per als joves i els visitants, i Junts per Santa Pau, que vol també millorar turísticament el poble i recuperar el seu castell. La portaveu d'Esquerra al Parlament, Anna Caula, ha donat suport a la candidatura d'Units per Sant Feliu de Pallerols, encapçalada per Artur Colomer, que creu que és moment de canviar el govern del municipi. La directora de la Biblioteca d'Olot, Carme Simón, ha rebut les Ales de la Cultura, en reconeixement a la seva aportació a l'àmbit cultural olotí, sobretot com a editora. L'acte d'entrega es va celebrar aquest dissabte a la Biblioteca Marià Vayreda d'Olot. El Club Patinatge Artístic Olot perd el seu lideratge a Europa. Les noies de Ricard Planiol i Esther Fàbrega van quedar quartes al Campionat Europeu de Patinatge Artístic disputat a Itàlia. El Girona va guanyar l'or per primera vegada. Olot, però, segueix classificat per al Mundial, on tindran la darrera oportunitat per millorar els resultats. Això és tot per avui. Ja saben que a les xarxes socials d'Olot Televisió i també al portal web garrotxadigital.cat poden mantenir-se al dia de l'última hora garrotxina en tot moment. Moltes gràcies per seguir-nos i fins a la propera edició. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dilluns. Les últimes jornades hem tingut un reguitzell de fenòmens meteorològics, començant pel divendres, pluja, que va ser abundant i general. I no només a la Garrotxa, sinó també a gran part de Catalunya. Fotografia simpàtica que ens envia des de Sant Joan de les Abadesses, en el cas del Ripollès, la fina Clotet. I posteriorment han baixat fort les temperatures. De fet, aquest matí hem despertat amb valors com feia ben bé 20 o 25 anys que no teníem. En un mes de maig, per exemple, hem baixat fins a 1,3 graus sota zero a la vila de Mieres, fins als 0,9 negatius a les Planes d'Hostoles, o també 0,7 sota zero a Sant Feliu de Pallerols, per exemple, a Olot, mig grau sota zero, 3 dècimes sota zero a Santa Pau, 2 dècimes sota zero a Sant Privat d'en Bas. Ens hem quedat en 0,6 negatius a la Vall de Bianya. Per tant, el matí que ha despertat amb gelades, bassals que s'han congelat i alguns camps que han despertat amb una miqueta de gebre. La tendència d'aquesta tarda, en canvi, és d'un temps tranquil i més suau. Pugen les temperatures i aquesta tarda, també al vespre,
molt pocs núvols, un cel més aviat destapat. El dimarts tindrem una petita novetat, i és que hi haurà més núvols prims, sobretot a partir del migdia i de la tarda, cel més emblanquinat, sol tèrbol, però sense pluges. I també important, pugen les temperatures el dimarts. Al matí ja no tindrem gelades, per bé que sí que ens tornarem a abrigar, perquè al matí despertarà al voltant dels 3 graus, per exemple, a Olot, 2 de positius, a la vall de Bianya, 4-5 graus, a la zona més baixa del Fluvià, i la tarda serà molt agradable, ja càlida. Per altra banda, com toca per aquestes dates, 20, 22, 23 graus de màxima a molts municipis, uns 21, 22 graus a Olot, cap als 23 graus a Besalú, 19, 20 graus en el cas de la Vall d'en Bas o també cap a la zona de les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, el dimarts serà tranquil, amb pinzellades de núvols prims, que a la tarda es faran més densos cap a la banda del Pirineu, núvols una mica més gruixuts, pugen les temperatures i al matí fred, però ja no amb les gelades d'avui. Es començarà a reforçar el Garbí, a la zona de l'Empordà, sobretot. I l'avanç de previsió, que no porta un temps gaire enrevessat. De fet, de cara a dimecres i dijous, sobretot, pugen més les temperatures. Dimecres serà un dia força càlid, res a veure amb les temperatures tan baixes dels últims matins, i tot plegat amb núvols prims que no deixaran pluges. Com dèiem, demà no les tindrem, de cara a dimecres i dijous tampoc. I les últimes hores, aquest cel que ja ha estat molt més serè en el cas d'Osona, aquesta fotografia que ens envia el Josep Bosch des de la zona del Puigdegut, des del santuari a Manlleu, aquesta neu que encara queda a la zona del Puigmal, tot i això, lògicament, va minvant ràpidament i també es va desfent la neu i el gel que hem tingut el cap de setmana a Ulldeter, una fotografia prou freda des d'aquesta zona del nord del Ripollès d'en Carles Pujolà. Les properes jornades, ja diem, els matins seran força menys freds.